Ana'm. Oi tant, us explicaré, que penses que tinc vergonya poca solta? Ja diu que us expliqui com vaig perdre les dents. Bé, veieu, la cosa, a veure, m'enteneu bé, és que sense dents se'm fa una mica de salivera i no la vocalitzo gaire bé. Però no us preocupeu perquè porto el meu estimat Palmiro al Celsius per molts anys. A veure si us ho millorem. Què tal ara? Encara tenen gust de caliqueny. Bé, ho provarem. Em van una mica grosses, però abans si em caiguessin no patiu. Bé, la qüestió és que quan el meu marit es va morir, el Palmiro, al Celsius, per molts anys, ara ho provarem sense dents perquè aquest caliqueny em mareja. Doncs quan el meu marit es va morir, el Palmiro, al Celsius, per molts anys, perquè una cosa sí que ho té, que era molt bona persona, però bona persona i res més. I amb això les dones, ja m'enteneu, no en tenim prou. Doncs al quedar-me viuda, una amiga, bé, una examiga, em va dir, des d'una residència, que allà hi ha molta marxa. Cony, si hi ha marxa, tu? Sembla la professora dels armats, allò. Un que penja per aquí, l'altre que penja per allà, l'altre que baveja. On vas a parar? Sort que, mira, hi vaig trobar-hi un company, el Remigio. Ai, que guapo, el Remigio. Que bèstia. Ens fotia uns guateques. El Remigio era ben diferent del meu home. Era de tot menys bona persona. Ho provarem. Ara? Sí, bé. Doncs el Remigio m'estimava, jo també l'estimava. I un dia érem a la seva habitació i en uns d'aquests guateques ens vam anar engrescant i la cosa va anar pujant de to. Ja m'enteneu, Amb aquestes que... Cony, aquest cliqueny que arriba a ser dolent, no sabeu que fumava aquell home. Amb un d'aquests guateques ens vam anar escalfant. I jo va, i me li acosto i li foto un petó allà, ja m'enteneu, a l'orella. I amb aquestes que entra la monja, sort mala llet. Al moment d'entrar, ens va fotre un susto de calample. Jo amb el susto vaig anar que foto un segada a l'orella del Remigio. En veure allò, la monja ja va caure desplomada. I amb la queixalada que li vaig fotre amb el Remigio va caure a l'orella i les dents per terra. El Remigio que fotia uns crits, jo, calla, boig, calla, que amb aquests crits m'excites. Sí, sortia un xorro de sang de calample. Jo, que de tonta no en tinc res, perquè no tinc estudis, però de tonta no en tinc res, vaig agafar un cordill i vaig pensar, calla, que li fotràs un torniquet, Però esclar, com que li havia seccionat l'orella errant, no sabia on lligar-li el cordill. És a dir, que li vaig lligar el coll. Tu, va ser oli amunt llum allà, tu va parar de cridar de cop. Com que vaig veure que ja es trobava bé, vaig començar a buscar les dents per allà al terra. I amb aquestes que es va sentir, puf! Va rebentar. El Remigio va rebentar. Es va anar morant, fins a quedar rebentat. Jo, en veure tot aquell panorama, vaig m'escapo cap a la meva habitació. Al cap de 2 hores ja hi teníem els Mossos d'Esquadra allà. En veure la sort mala llet allà a terra morta. I el Remigio rebentat va dir, això és que aquests dos s'entenien. Hi ha hagut un afer amorós, la cosa ha anat pujant de to i tots dos l'empalmada. Un avi que hi havia a la residència diu, ja fotia temps que s'entenien. Quan la cosa ja semblava que estava dada i beneïda, van trobar unes dents allà al terra, les meves. I vam veure que sort mala llet tenia les dents posades. I van dir, calla tu, que aquí hi ha hagut un dauler assassinato. És a dir, que a mi ja em tens cames a ajudar-me cap a casa el meu nebot. I en fi, i fins aquí he arribat. I no sé què més dir-vos, no sé... I ja, un moment, que vol tornar a sortir ella, veu. Doncs només per part meva, diguéssim, només us volia desitjar bona festa major. I moltes gràcies, i ara faré sortir el meu nebot. Vinga, ole, gràcies! Gràcies, macos! ¡Ole! ¡Más fuerte! ¡Ole!
us heu passat, us heu passat. Dic que sou guarres a explicar tot això. Tu calla. Pues que maco, que has mandat o què? Va, deixeu-me estar. Bé, perdoneu el discurs de la meva tieta. Bé, deixem-ho aquí perquè tenia un discurs preparat molt llarg, però m'ha pres el temps ella. Només us volia dir que us vull remarcar, encara que sigui amb diersi i amb absolut convenciment, que demà aneu a veure la llegenda d'en Miralles, encara que ploguin catximbes. I com deia el poeta, ara me'n recordo, bona festa major a tothom. Gràcies. Gràcies. I que sigueu molt feliços. Ja podem marxar? Ves, home.